Les Tres Gràcies és una de les obres més famoses de Rubens. Està pintada entre el 1636 i el 1638. És d'estil barroc i està feta a l'oli sobre taula. En l'actualitat està exposada al Museu del Prado de Madrid. Rubens personifica en aquesta pintura una triple i arriscada visió del cos femení nu, el seu ideal de bellesa femení. L'àgil pinzellada plasma els gestos delicats d'afecte que realitza la figura central, una novetat enfront dels seus predecessors, ja que l'autor pinta les tres dones relacionant-se entre si, unides mitjançant la mirada i l'abraçada. El paisatge és lluminós i de gran profunditat, típic de les obres d'aquest període. Les Gràcies, Aglaé, Eufrosina, Italià, representen la bellesa, la delicadesa i l'harmonia. La seva missió era transmetre l'alegria i estimular l'art.